Les rodalies de Renfe, l'aventura quotidiana. El passat dijous, 5 de febrer, un dia qualsevol, el Servei Ferroviari de Rodalies de València de Renfe va suprimir 15 trens. Els he comptat a partir dels avisos que fa al seu Twitter. Per experiència sé que probablement hi hagué algun més. Mai és descartable arribar a l'estació i comprovar que el tren que pensaves agafar ha desaparegut de les pantalles sense cap advertència prèvia. I dels retards ni parle, perquè de fet la majoria dels trens van en major o menor mesura amb retard. Els tuits de Renfe són lacònics i rotunds. Per exemple, cita: VLC C1, Rodalia 8-25 hores, Gandia, València Nord, avui suprimit. Següent tren, destinació València Nord, 8:40. Disculpen les molèsties. Així, sense cap explicació, suprimit. Només falta afegir por disposición gubernativa o alguna fórmula semblant. El missatge té la supèrbia arrogant de qui pensa que no té cap explicació que donar, que la gent que podria demanar-la no la mereix. De vegades, el CM té com humorades i aleshores ens desitja bona nit, per exemple, o bon cap de setmana. Alguna vegada, fins i tot després de desitjar-nos bona nit, encara ha anunciat que algun primer tren del matí ha estat suprimit, quan segurament els que necessiten agafar-lo per arribar a treballar ja estaran dormint i al dia següent es trobaran amb la sorpresa. Altres vegades, entre supressió i supressió, ens diu que podem anar al teatre en tren, la qual cosa té gràcia, perquè si et toca la loteria i t'han suprimit el tren, tampoc arribaràs. Però els tuits que personalment em cabregen més són aquells en què ens recomanen que, pel Covid-19, cal que evitem aglomeracions. Que evitem aglomeracions nosaltres. Tindran barra. Això igual t'ho amollen després d'haver suprimit uns quants trens en diverses línies en hora punta. Provoquen les aglomeracions en trens tancats i després ens diuen que les evitem. Suposa que volen dir que no agafem el tren. Fan campanya cada dia perquè la gent agafa el cotxe. Si un dia et fartes i comences a picar una cassola amb una cullera a l'estació del Nord, com va fer una usuària en gener de 2020, és possible, a més, que t'envien la policia, que procedirà a identificar-te i, com renegues una mica, en aplicació de la llei Mordassa, et farà arribar una multa de 800 euros. Això no és un exemple fictici, que ja ha passat. I és que no entenem que ja és prou que no lleven tots els trens i encara es dignen a dur-nos quan a ells els vinga bé. Desagraïts que som, mereixem que caiga sobre nosaltres tot el pes de la llei Mordassa. Resumint, els trens de Rodalies van fatal, i a més que van fatal, ens tracten fatal. Suprimeixen trens contínuament, sense explicacions ni posar solucions, dia rere dia, mes rere mes. Provoquen aglomeracions en trens tancats, perquè, evidentment, les vides dels usuaris de Rodalies no els importen massa. Classe obrera, carn de canó substituïble, pensaran potser. D'aquesta manera, a més, desincentiven l'ús del transport públic en una verdadera campanya implícita contra la mobilitat sostenible i a favor dels vehicles privats. I si això no t'agrada, t'envien la policia i et multen. I tot això mentre s'inauguren trams de l'AVE radial per a que els madrilenys benestants puguen triar a quina província els avelleix anar ràpida i còmodament emprant uns diners que vindrien molt bé per millorar el servei de Rodalies i solucionar els seus problemes estructurals. I José Luis Ábalos i Ximo Puig s'uneixen per una vegada per la il·lusió que a tots dos els fa anar en AVE des d'ells a Madrid. Qüestió de prioritats, evidentment. Centralisme, se'n diu d'eixes prioritats, i classisme. El govern més social de la història està
que se n'ix.